Això va anar i era. Això va anar i és. I és Agres, el nostre poble. Tan volgut per cadascú dels que ací vivim, dels que ací hem nascut, dels que d'ací descendim, dels que ací hem estat i venim. S'ha dit ja tant del paisatge, de la gent, de la serra, del romer, i es dirà molt més, perquè aquestes coses són font permanent d'inspiració per escriure, pintar, sentir i viure encara que no es sàpia expressar. Però ara deixem tot això i entrem a una casa d'Agres. És hivern, fa molt de fred. De nit, tots al racó de la llar. No importa que siga un dia de l'hivern passat o que fora fa uns quants anys quan érem xiquets que ja no ho som. Tampoc importa que anem enrere 100, 200 o 300 anys. L'escena és la mateixa. Sota el trespol de la casa que vivíeu d'Agres, tot es torna poesia i tendresa. Perquè el pare, la mare, el iaio o la iaia conta als xiquets una història. L'aparició de la Mare de Déu a un pastor en man que de bon matí pasturava les seues ovelles per estes serres mentre resava el rosari. A tots vosaltres vos heu contat quan éreu xiquets. Vos heu contat emocionant-se la veu i la mirada mentre avançava el relat. Ho recordeu? Clar. I també vosaltres ho conteu als vostres fills. I d'eixa manera, obrint els ulls com a plats, van aprenent el ser d'Agres i comencen a voler a esta Mare de Déu de cara morena i dolça mirada que es va quedar ací per provir-nos i ser mare i esperança de cada fill d'Agres. Així, al llarg de la vida, de dins del cor, més d'una vegada ens ha eixit el crit de Mare de Déu d'Agres, ajuda'm. I sí, sabem que ens ha ajudat. Fem-nos xiquets com aquell dia que ens ho van contar per primera vegada. Obriu els ulls com a plats i obriu també el cor per sentir-vos més d'Agres. Solteu les ales de la imaginació i la fantasia. Ara anem a veure uns personatges d'ací. Anem a veure com eren i com vivien. Anem a obrir el llibre de la història. Corre l'any de Gràcia de 1484. Agres és un poble de pastors i llauradors. És gent pacífica, senzilla i treballadora. Agres perteneix al comte de Cocentaina, en Joan Roís de Corella, a qui tot el món ha de pagar forts tributs. Les coses així no són gens fàcils, però algú, enmig de tot, té esperança. En la nit del 10 de setembre, a l'església de Santa Maria d'Alacant es produiria un gran incendi. I una imatge romànica de la Verge s'enfugiria per una de les finestres. Des del mar, els mariners van veure una llum esplendorosa que creuava el firmament nocturn i transponia l'horitzó. I mentre, ací Agres, dormien sense imaginar quin seria el seu despertar. Ara anem a veure l'Agres de tots els dies, però unes hores abans de l'incendi d'Alacant. És el darrer dia d'agost, a mitjan vesprada. Ací tenim un carrer del poble. Ahir tenim el llavagó. Ahir tenim la font. Ací representem l'aparició. Esta és la plaça del poble. I ara, vejam què passa. Ai, canter meu, canteret. Em pense que si el deixara ja podries anar tu sales a la font i omplir-te d'aigua. Quants viatges al cap del dia? Jo soles em queda escurar el perill. Ara què pense? Carmeta! Carmeta, és un moment que vull parlar amb tu. Ja vaig.
Xica, què et pareix si fem coques de batuda? Molt bé, que els homes treballen molt i un mosset bon tornar de l'era sempre s'agraeix. Però espera que he de dormir el xiquet. Que no vols dormir? A dormir, coseta fina, que ta mare té faena. Aina, que veure com li sembla al teu home. Té tota la careta. Ni pensar-ho em sembla a mi, que jo quan era xicoteta tenia el muller rullet i claret com el meu xiquet. Com vulguis. Jo vaig pa dins a manera el llevat i allí t'espere. Dirà el que dirà, però el xiquet és clavat a la sogra. Dorte ja, rei de ma casa. Ratolinet ensucraet. Pela dilleta de ta mare. Què no vols dormir? Ah, pues a veure com em dius. Mare. Pare. Ai, quan ho digues. Quina tendroreta per dins. És que em disfori com el sucre. I quan vingues caminant cap a mi en els bracets oberts. O quan tires pedres a l'aire o a l'aigua del barranc. I un dia, ton pare et portarà un teuladí nogadé de la pateta perquè tu pugues jugar. Si jo sempre estaré així amb tu, proper de la teua rialla. Però ara has de dormir. Palometes del cel, davalleu que el meu xiquet té son. Na, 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 na. Tanca els ullets i dorm. Na, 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 na. Tanca els ullets i dorm. I ara la marfigueta. I clar, per a mi només són que els bonegons. Però esta nit he de portar el fanalet i me'l vaig a fer jo. Primer el buida per dins. On estava? A mi me l'ha fet la meua iaia. Que sort que teniu! Mon pare sempre ve cansat de l'era i ma mare... No digam. I t'aclarixes? Bé, vas buidant-lo. Me'n dones una cullereta? Bé, tasta. Que bo. Au, anem. Espereu-se, vull contar-vos una cosa i també vull que la sàpia Roseta. En deveniu un nenet este matí amb mon pare. A l'era? No. A Pernius? No. Al bancal? No. Què has dit a descoberta? He anat a la serra a veure eixir el sol i esmorzar. Perquè no m'heu dit a mi, m'hauria agradat anar. Perquè encara estaves dormint, menuda matinal, ja que no sabeu el que m'he trobat. Però d'endevinar-ho, digues-ho. M'he trobat neu fet a gel de les nevades de l'hivern passat. Això no pot ser, no digues mentires. Això és una troda. Jo no dic mentires, és cert. Jo l'he trobat buscant una sargantana que s'amagava molt endins. I on la vas trobar? El bosc de Teixera és un poc més pata baix. Ah. Quina alegria trobar neu a l'estiu. I te l'has menjada? Clar, jo volia endormir a la casa, però mon pare em va dir que es desfaria per el camí. I com era de gran? Un tros així. Mare! I si no se'n creu, aneu a preguntar-li a mon pare que pront et tornarà del bancal. Va, anem. Vens, Roseta? No, que tinc que fer un fanaret. Va. Qui vol fer bloquetes, una lliure
Estos no han eixit encara. Va, me sentaré jo. Ai, senyor, com passa el temps. Així el meu Gasparet. Quan que me'n recorde de quan era xicotet. Sempre tan content, tan bo. Tan pagat de la ovelleta que li va comprar son pare en la fira de Cocentaina. I quan es va fer ella soles les espardenyes d'espart, una més gran que l'altra, anava poc content. Tia Rita, vaig de pressa que anem a pastar coques, ja tindrà Isabel el llevar fer. Si ho haureu dit, una coixinereta de nous i de panses tinc alçada al pastador. No patis, cap a un altre dia. Hala. Em pensé jo que massa tard han fet les coses. Tu creus que la fornera s'esperarà? Clar, encara tindrà el forn calent. I si no, que li tirarem el llenya. No patisques, que a la nit coques tindrem. Tia Rita, anem a portar les coques al forn, que mos fa tard. Sí que s'ho ha afanyat, ja teniu les coques fetes? Ai, i jo sí, sense amansar gens. Bonegar ta mare. Això la tia Rita no ho consentirà. Vine, vine sí que torni les llàgrimes i els mocs. Va, no plores. Que s'ha trencat el cànter? Pues ara quan vinguin les paradetes que te'n comprin un altre. Se tracta així un poquet de mi i juga així un rato. Tu saps quanta feina que tenim encara per fer? Jo tinc tot per fer. Jo no... Me'n vaig a replegar el xiquet que ja s'haurà despertat. Bé, doncs jo vaig a afilar un ratet. Ja replegarem després les coques, no? Molt bé, sí. Vale. Roseta. I el cànter? Xica, deixa la xiqueta tranquil·la. Que no t'has trencat a tu mai res. És que eres una destassa. Tu el que agarres que ho trenca, eh? Però que no has sigut xiqueta tu, dona de les faenes. Vinga, va, no te calores tant. Deixa-s'hi una miqueta ara a mi i parlarem. Ja t'has acabat la jupa. Quina gracieta tens, tia Rita. Sí, ja m'ha acabat la jupa. Ara a veure si li faig un brialet a Roseta. Vinga, Roseta, ajuda'm a entrar tot això i després traem i estem un ratet en la tia Rita i li fem un poquet de companyia. Que quina barbaritat, eh? Tens que anar-nos en cuidaet, que les coses es trenquen. Ai, menys mal que la mare li farà un brialet ben bonico. Aprofita estes vespraes, que quan s'acabi l'estiu ja no podem eixir al carrer. A l'hivern a estes hores ja és de nit i només mos queda que el racó del foc. Mare, me'n vaig a jugar amb els meus amics. Bé, però vés amb cuidaet, eh? Porta't bé. En les ganes que tinc jo que vinga l'hivern. Tu saps que bé estem quan plou o quan neva, reunida tota la família al racó de la llar? I sense pressa. Un dia tornem bellotes, l'altre dia fem coquetes, el iaio conta històries. Jo faig calceta
I Blai, agarra la corda i ala, vinga a cordellar. Que bonic. Que íntim és l'hivern en Agres. Mires i tot nevat. Tan blanc i tan dolç, com si la serra fora un gran pastís. Sense l'esclafir de les espurnes en la llar, ala, anem tots a calfar-se. Mire de nou per la finestra i no em canse de contemplar les teulades nevades. També m'agrada sentir la pluja colpejar a les teulades i sentir córrer la fila carrer avall des de la serra i estar tots en casa. Sentir-se menuts sota la teulada, sentir-se part de la pluja, de la serra, del vent que s'espenta i del fang que ens rodeja. I quan arriba el Nadal, hagi el bon putxeret al foc, sense que li falte la pilota. Que ganes tinc que vinga l'hivern. Calla, calla, calla. Tens el cap ple de pardalets. Pareix que tingues 10 anys. Tot és festa per a tu, només hi ha que sentir-te. A mi, l'hivern m'espanta. Les nits tan llargues, tan soles cadascú a sa casa. Aleshores mos ixen les arrugues, mos endurix el cor. Pere no pot eixir a treballar i es consumeix fent cordeta al racó de la llar, veient la misèria rodejar els seus fills. Me'n vaig a veure el xic, que ja s'haurà despertat. Au, Baroni. Isabel, no vull sentir-te parlar més així. Pareix mentira que la jove sigues tu i jo només un tros de vella arrugada i cansada de treballar. Així som un poble i si l'hivern passa, passa per a tots. No sé per què s'han de tancar cada u a sa casa. Per què no hem de ser tots junts? I repartir-se la gerreta de l'oli i la saqueta de la farina i la gavelleta de la llenya. I per què no la soledat de cadascú? Quina gràcia tens, tia Rita. Serà de veres que tingues raó? Caldria canviar massa per poder-te entendre. Pere sempre està malhumorat si les coses no li eixen bé. I el pitjor de tot és que també està malhumorat en la gent. I això el fa patir molt. Això li passa. No el preocupes, dona. Ja veuràs com quan torna el bon horatge li se fa un altre caràcter. Quan eixim tots del cau on es tanquem en hivern, ja es comencen a florir les macetes als balcons, ja es comença a granar el blat. Quan les xumeneres deixen de treure el fum, tots ens saludem tot contents. Bon dia! I es acaneix a la faena. I els xiquets a omplir el carrer de rialles i jogueres. Aleshores Agres és nou cada any i tornem a començar. Ara que has parlat de plantes, mira, vaig a regar-les. Tinc uns geranis que m'han eixit però preciosos, eh? Vaig a dir-li a Pere que em faig a la part de darrere de casa un hort ben bonicó. Com m'agrada veure't així. Ai, la joventut plena d'il·lusions. Els pobres també podem ser feliços. Si vivim amb la força i l'esperança de la joventut, sempre plena de suors i de treballs. A falta de joies, sembren flors. A falta de brillants, mirem estrelles. I treballem de sol a sol per a disfrutar del dia sencer. Sí, estem. Què, com van les ovelles, enguany? Ovelles, Pere, igual, com sempre. Les mateixes tinc, però 12 corderes ja em van néixer. Jo pense que l'any que ve els ramats es notaran. Segur que sí. Sí. Tindré que entrar-hi cap a casa. Sabel estarà manint el sopar. Hi haurà que anar a veure-la. Després de tot el dia, jo la veig envellir-se al temps que jo envellís i seguint sent pobres. Escarbant la terra com més cucs per treure el pa que ens alimenta. Això s'ho vol donar. I després, dona la meitat en impostos. Però com d'anar és dels poderosos, però en raó de que ens hem de donar més de la meitat de les nostres suors. Aquí es tinguem festes i menjars, palaus i cavalls, nosaltres hem de ser més cucs i arrastrant-nos i preguntant-nos dia a dia si hem nascut per això. Bona nit, ja esteu així. Bona nit, així estem.
I seguís treballant cada dia com l'altre. Cada hivern gelat i llar. Una esgotadora primavera i un estiu en el qual és que els raig de sol t'abrasixen mentre segues. I quan arriben aquestes hores és que ja no tenim ganes ni de menjar. I de cansats, ja quasi ni parlem. I ella, doncs ella no es queixa, però jo ho veig, ho veig. Però mira, este fill meu, ja veus. Ui, ha vingut amb mi a l'era. Això està bé. L'any que ve li tinc que fer unes espardenyes noves d'espart. I quan siga major vull que se'n vagi d'este poble. I que se les apanyi sense escrúpols, perquè ha de tornar a este poble sent un home ric i poderós. Pere. Rodejat de criats i amb el millor cavall. No, Pere. Donant ordres a tots. No, no som mies, home. Pere, la felicitat no té per què anar tan lluny. Amic, és dur el treball i és dur seguir pobre. Espere, jo... Jo crec que en una esperança, jo sóc feliç, Pere. Tu tens cor de xiquet i no veus la realitat. Mira, quan a l'eixir del sol des de l'alt de la serra mira el poble, pense en cadascú de vosaltres i rese. Pense en grans palaus i castells de molt lluny que mai he vist i en altres homes bevent en copes d'or i de plata. Jo no ho sé, però em sembla molt més valuós que tot allò. És nostre, Pere. Mira, si te n'anares, desitjaries tornar. Este fill teu pot ser així un home feliç, com sense dubte tu també ho eres, encara que no vols donar-te compte. A veure, on vols que vagi el teu fill? On siga, igual en té. No saps que l'ànima el demana, encara que pugues triar que el quedes així. Pot ser. I què? No vols sentir-te a ta casa, sota este tros de sal que és tot teu? Recontra dimoni, també sent que sóc un tarros pobre i que la vida se me'n va d'entre els dits cada dia. Pere, no saps que la terra el crida des de davall de les pedres i fa que sent que és arrels i lligams tan forts que el dona allò que tu eres. Les arrels que tu dius em porten i em criden a soterrar i eixa pau ja no és pau perquè m'ompli de ràbia els ulls i de malícia les mans. Pere, com donar-te jo tu la pau? Este fill meu vull que se'n vaja. Ai, quan hagués perdut els seus fills. Quina pena més amarga plorarà. Tens pedra? No ho sé, pensa-ho. Escampaix pel món. Quin buit dins d'ell. Clar que sí, Pere. Amb la joventut al cos i la Carmeta al costat. Quina alegria més forta em corre per dins. Com si m'anara a créixer i no m'anara a cabre en la pell. Tu saps què vol. Pujar les costeres del teu poble. Anar a la font i pegar un glopet d'aigua fresca. I estar així amb els teus amics. I així un saber qui és. Massa sentir voler la conversa. Demà serà tot més clar. Esperem, esperem. Clar que sí. Bona nit. Au. Anem a casa. Au, bona nit, va. Anima't. Sí, esperem. Au, bona nit. Coques ja ni se'n recorden. Tant de tropell que m'han armat i ara els homes sense coques. A punt de vindre que estan. Però gràcies poden donar que tenen esta fornera. Servicial com la que més. Que elles no venen, jo les coques a casa. Sempre tenint en compte el forn i mai més a cremar la cuita. I el meu Quimet? A la serra tots els dies. En el burro ben carregat de llenya. Tant si fa fred com si fa calor, el forn a punt en les seues angelaguetes perquè m'ho va bé. Però mira, què hem de fer? Isabel! Isabel! Isabel, les coques! Ai, xica, ni recordar-me'n gens. Què el rec de la cuita? No patisques, ha pensat que quan volgues ho apanyarem en farina i a Carmeta li faré el mateix compte, que al fi i al cap em vindrà bé. Molt bé. Gràcies, vale, a vosaltres. Adéu. Carmeta! Carmeta! I les coques? M'he recordat, El xiquet no para de plorar, no puc fer altra cosa. Ai, que bones. 2, 3, 6, 9, en nones la de pico patu. No, ni pensar-ho. Saps el que podem fer? Portar-li-la a la tia Rita. Que ella li agrada molt i se la menjarà i ja veuràs que bé. Pues sí que està ben pensat, ala. Ara, doncs anem i li la portem entre els dos. I així no, veuràs tu quina alegria que té. Pues el xiquet no sé. Ai, és que es plora. Es plora, Purísima les dos.
Maria Puríssima, les 12:30, sereno. Ave Maria Purísima, les 12:30, sereno. Quins voltes. Quines ombres negres i grises que es menegen per ací. No ho sabeu. I vos ho diré ara que dormiu. Jo també tinc por. Tinc molta por a la foscor de la nit. A cada cantó que passe, tremole. Déu sap que em trobaré. I si m'esquera el dimoni, en la forca que heu de portar. Per això cante tan fort. Ave Maria Puríssima, les 12:30, sereno. Quina frescoreta baixa pel carrer. I si m'esquera una animeta en pena? Mira, jo me'n vaig per si de cas. Ave Maria Puríssima, les 12:30. Gaspar era de tots. Gaspar era d'ací. Era la serra i el cant. Era la pols dels camins. Gaspar, aire transparent. Gaspar, font d'il·lusions. Gaspar, home d'esperança. Gaspar era l'oració. Corre, Gaspar, a la serra. No tardes, que ja amaneix. Corre, Gaspar, elegit. Per al poble que tant vols, el gran dia ha arribat avui. Quina nit. Quin encant de nit. Sols s'escolten els grills, el vent alejar damunt dels arbres i la remor de la font fos del carrer. Quantes estrelles. Jo diria que el cel que ens abraçava ahir amb un dolç mantell de nit ha de ser diferent al d'altres llocs. És molt tancar i encara tardaran a amanèixer. Com haurem matinat tant? De sobte he despertat i he sentit gran desig de començar este dia, com si este fora el més nou, el més gran que he conegut. He sentit la mateixa il·lusió que quan era xiquet. Estrenava una camisa i me n'anava amb mon pare a comprar ovelles al poble del costat. Què dic? La il·lusió que m'ompli avui em dóna ganes d'agarrar el ramat i pujar corrents a la serra, com si anara a guanyar el món o a donar una festa. Quin deliri! No té la sang saltant a les venes. Ha de ser la nit. Tots dormen. Amics meus. Tots sou els meus amics. Però alguns sé que no sóc ningú. Altres em mireu amb raresa, quasi en llàstima. Gaspar, el pastor, com dient, eixe que és com un xiquet que parla amb les ovelles, que porta sempre un rosari i li se fa de dia a la serra. Teniu raó. Sóc un ignorant. Però jo volguera que Pere fora feliç, que la terra li doblara les collites. Jo volguera que Maria que no treballara tant i que no estiguera tan a soles. Jo demane per Francesc, perquè comprenga més a la seva dona i el seu fill estiga sa i estiga fort.
Jo vull ser l'amic d'Andreu, el que viu a les afores i mai parlar ningú. Amics, veïns d'Agres, vull plorar amb vosaltres. No entenc els sofriments, però sé que estem ací per a donar-se una mà. Amics meus, tots dormiu ara en un pobre llit. Vull donar-vos esta nit la poqueta cosa que tingui soc. La meua alegria i esperança, malgrat els patiments, i només claretge d'alba del meu rosari des de dalt, com un esclat d'amor, desgranaré les Ave Maries. Ella, Maria, la que fora Mare de Déu, potser ens ajudi a tots. No me n'aniré massa lluny. Agres, vull veure des de prop. Quan amanesca des dels cingles del castell, veuré les teulades de les cases i veuré a tots els seus veïns, a cadascú dels meus amics, i li pregarà a la Verge que no ho he fet mai. Corre cap al castell. Estic tremolant. Quasi plore. Déu meu, quina nit. Que grans em pareixen este poble i esta nit. Quina fresqueta fa avui. Farà bon matiner per aventar la parva. I Gaspar en les ovelles, ja em sembla que està allà dalt. Bon dia, Blai. Bon dia, Lluís. Jo no sé per què em fas matinar tant. Perquè avui la parveta la tenim acabada, com aquest que diu, en un obrir i tancar d'ulls. Adelantem faena i prepara, que no tardarem molt en començar a veure mar. Allà per la tardor, i ja sap la tasca que ens espera. Això m'agrada sempre, home. Xafegar i tancar el mostre als tonells. I esperar sense pressa. I allà a la foscoreta, fer-se el vi. I en un glob, ser la vida d'un home. Mas em pareix que t'agrada. Vaig a la fana a obrir la botilla. Te'n ven? Botilla, dius? Jo porto sí. Bon remull, però quan tinc la gola seca. Pren veu. Massa matí te l'empines. Així no poc mal li faràs tu la parva. No sigues tan sermoner, que tu ja saps que jo complisc amb la faena i que a més t'acompanya cantant. Pues tot ja van ser el doble quan la meva veu se sent pel terme. Així que vés-te'n, vés-te'n al font i refresca't. S'ho dona fortalesa. I energia. I alegria. I tot allò que cal donar. Pues quina millor manera de començar el matí? Anem, cavalera. I quan vinguen les olives? La faena s'amuntona.
Que si vols afixuar-me, jo també sé fer córrer el temps, eh? L'olive le farem aprofitant el sol tibiet de l'hivern. I alguna nit de fer l'oli a la màrcera, un teix fit dels ulls, quan de treball. Pues diuen que les oliveres són molt treballadores i agraïdes. Sí, també més calletes que tu, que no pare. Va adelante, nen cavalera. Ves, ves de pressa, que segons les cabanyoles plourà els darrers dies de setembre, més o menys. Si sapiérem això cert, ens caldria en el raïm tirantet començar a veure mà. No vaig a llançar-nos i a perdre tot, com ja ens ha passat a trobar. Pues jo ja t'he avisat. Va, anem cavalera, que comença a clarejar i no m'adelantar arribant el dia. Oh, anem. De María, plena eres de gracia. El Señor es amb tu. Benaventurada tú eres entre todas las damas, y benedito es el fruto del teu ventre, Jesús. Santa María, Mare de Déu, prega per nosaltres pecadors, ara y en la hora de la nostra mort. Déu et salve, María, plena eres de gracia. El Señor es amb tu. Benaventurada tú eres entre todas las damas, y benedito es el fruto del teu ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, prega per nosaltres, pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Déu et salve, Maria, plena eres de gràcia. El Senyor és amb tu. Benaventurada tu eres entre totes les dones. Benedit és el fruit del teu ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, prega per nosaltres, pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Déu et salve, Maria, plena eres de gràcia. El Senyor és amb tu. Benaventurada tu eres entre totes les dones. Déu meu, què passa? Qui sou vos, senyora? Gaspar, bon pastor, sóc la Mare de Déu a qui tu vens resant. He sentit les teues súpliques. Sempre escolte aquells que venen a mi, plens de senzillesa i d'amor. Vinc a vetllar per este poble que he elegit. Vinc a buscar a cada fill d'Agres. Vull que, com tu ara, m'encontren en el dolor, en la tristor i també en l'alegria. Vull que sàpien que ací tenen una mare, aguardant-los en la pau d'este lloc. Què voleu de mi, senyora? Faré tot el que em digueu. Baixa al poble i conta que m'has vist. Dis-los que seré reina d'este lloc, d'esta vall, d'estes muntanyes, i que faré milagres per sempre a tots els que en bona fe i devoció vinguen implorant la meua protecció. Senyora, sabeu que muy de ganes per contar-ho. Estic desitjant ja que tot el poble vos contemple, que sàpia de tanta felicitat. Però no em creuran. Sóc un ignorant, un pobre pastor. Diran que he perdut la raó. Confia, Gaspar. Els cors senzills saben creure. Vinc a portar-los l'esperança que necessiten. Però el donaré una prova. Així ningú ho dubtarà. El torna el braç que de xiquet vaig perdre. Senyor, el meu braç! Ha tornat el meu braç! Gràcies, gràcies, Mare de Déu! Corre que al poble vaig volant. De seguida, Verge Maria, estarem tots a Cidal. Alegreu-vos, veïns meus! Alegreu-vos i desperteu! Correu, pitagres! Clares i breus, vos parlaré un moment. Amb orgull
celestial i alenant alegria vinc a dur-vos aquest dia una nova sense igual. Pot ser que uns m'hàgiu vist caminant el castell baixant, travessant sense parar xarxes, penyes i barrancs. Sóc ací per anunciar al meu poble estimat un present, el més preuat amb què el cel ens vol honrar. Jo no sé què em passa avui, que estic molt pertorbat. El cor en salta de baix, sols encetar el relat. Calleu l'orella, escolteu, calleu un instant per Déu. En acabar direu, com és que està tan breu? Feia tan sols 2 hores. Presidia el meu ramat per la serra pujant i amb el rosari resant. Davant les meues ovelles, al castell anaven entrant. I jo, darrere d'elles, content, despert, no somiant. Vaig veure tot estorat, asseguda al peu d'un arbre, nostra excelsa senyora que portava el seu fill al braç. Em mirà, jo la vaig mirar, em cridà, i a ella acudí, i el seu rostre peregrí espaciat em va deixar. És molt bella i pura, sí, pues el meu cor m'ha robat. Quan aneu a veure la vos passarà com a mi. Em veu clara, madre, Agres és el meu poble amat, de tots el més preferit on la meua llar he triat. Seré la reina d'esta serra i per tota esta terra del meu fill miracles tindreu. Jo li vaig dir, sóc un incult, no creu gran que vos he dit, si una prova no doneu del que vos m'heu dit. Llavors, la mare i el fill, el meu braç fort m'ha posat, que com vosaltres la meva xiquet n'estava mancat. I per que no us teu gens, mireu-lo! La glòria pronta veureu de la reina del castell, que és la reina del cel. Anem allí, compatricis, el pas mai no vacileu, que convençuts quedareu de tots els anunciats prodigis. Veniu a mi els jurats, el justícia, el clergat, anem tots en processó, prets amb molta devoció. I que sonen fortes les campanes i de la música els instruments, anem a veure la verge que ens espera al castell. I això va passar fa més de 500 anys. Agres segueix sent ixe poble xicotet i tranquil dormint als peus de la serra. Ven transcorrer les estacions i els anys lentament. Han passat generacions i generacions de gent senzilles que han treballat al camp, han pasturat les ovelles i han estimat el seu poble. Mentre, la vida de cada fill d'Agres ha estat il·luminada per una Mare de Déu de cara morena i gran bellesa que en un racó de la serra ha esperat dolçament els seus fills. En la pau de la capella, en la soledat del convent, cada fill d'Agres et trobarà en la més silenciosa espera, en la més dolça pau. Ací, en la serra, com et va trobar Gaspar. I seguirà la pregària per sempre com un cant, com un crit, com un murmur. Provis-nos per sempre, Mare de Déu d'Agres. Verge Maria, assista al teu poble. Així estem, Senyor. Des d'avui, tu la nostra mare. Des d'avui, tu la nostra reina. Tu la nostra estrella. Tu la nostra guia. Tu ajuda i esperança. Tu pau i alegria.
far per als navegants, descans dels que caminen, nord on hem d'arribar. Port segur de qui naufraga, tu la mà que ens ajuda, tu el pontet que ens du a Déu. Cara morena i fumada, ulls que miren amb tendresa. Fills d'Agres benaurats, així la teniu a ella. Sé que esteu plens d'alegria, doneu-li el vostre cor, ofreneu-li la vostra vida. Ploreu per fi davant d'ella, cantem-li, resem-li, enjuntem-nos forts que ella ens tendís les mans, son mantell ve a cobrir-nos, els seus ulls a il·luminar-nos. Pobles veïns, acosteu-vos, vingau gent de la comarca, que en esta serra tenim una mare per a tots. Sempre seràs volguda i venerada per cada generació. Cada fill d'esta terra s'alegrarà d'encontrar-vos així, tan dolça i preciosa, en este racó de la serra. Amics vells d'Agres, que el treball i sofriment en esta vida difícil no maten vostra esperança, que no cansen els vostres ànims, que no vos ceguen la llum. Mireu sempre a esta mare. Queda't amb nosaltres per sempre, Mare de Déu d'Agres. On està el Gaspar d'avui, el forjador d'esperances i artesà de la unitat? Gaspar era de tots, Gaspar era d'ací. Fem un Gaspar entre tots que porte el miracle avui.